Juanet TikToker, anem en reflexions sobre la loteria. Ui, que a veure si ens toca el gordo. I dins d'aquestes reflexions vos diré que, evidentment, tingueu clar que d'ací un ratet a les 2 serà el dia de la salut. No m'ho haurà tocat res. Haurà passat el sorteig i haurem fet xap-xaparrac, xap-xac, res. Però serà el dia de la salut. Direm, tenim salut, que és lo important. Això és una mítica frase. Després, així en els pobles, al final, jo sempre dic, che, enguany no anem a comprar loteria, no anem, que tots els anys el mateix, res, i vull comptes i vas en 20 dècims. És que si en els pobles, en tanta associacioneta, que esta, che, que no t'entre d'esta, che, que no t'entre de l'altra, i al final mos carreguem en 15 o 20 cèntims. En les ciutats la gent juga uno o dos, el del treball, el del bar d'enfront i poco més. Però així juguem la il·lusió. És que al final el tema de la loteria és la il·lusió. I si cau així, perquè al final entres a veure quan li toca a algú i sempre hi ha algú que la botella de cava la trau. Vol dir, és que toco, n'hi ha que tornar a jugar, però juguem per il·lusió. I la típica pregunta que es fan, no? Quan es toca la loteria es diuen, che, tu què gastaries? Pues de normal la gent diu, tapar algun agujerillo, Aquesta frase és mítica, però clar que hi ha que tapar forats. Si en Espanya a dia d'avui, en la inflació que tenim, mos costa arribar a final de mes, hi ha molts forats que tapar i la loteria, pues, evidentment, que ajudaria. Jo personalment, si diuen, che, en què es gastaries tu si es toca la loteria? Jo igual em compraria el castell de Banyeres, per viure allí. Ahí veu darrere un castell, este és el de Castalla. Jo em compraria un castell, el de Banyeres, per exemple. No, siguem serios. Realment, si es toca la loteria, jo gastaria en vida, en disfrutar a full, manguito, i cada dia a disfrutar. Però després hi ha un tema, dius, sí, a disfrutar, però fa falta temps per disfrutar. I la majoria del temps el passem treballant. Així que l'important és el temps. Els diners venen i van i podràs tindre més o menys, però l'important és tindre temps per a gastar-te-los. Així que si tens temps, després podràs disfrutar la loteria. I després, el primer de tot, quan es toca la loteria, el primer és pagar-li a Hacienda. Això és el primer. Primer tens que pagar-li a Hacienda, porque Hacienda somos todos, i com a bons espanyols i contribuyents, primer li paguem a Hacienda la part del prèmit i després a disfrutar-lo. Que sigueu molt afortunats, que vos toque la loteria, perquè la loteria de la vida la tenim, l'estem vivint, i és el temps i cada moment que donem als nostres estimats. Disfruteu de les vacances i avui el dia de la loteria és el dia de la il·lusió i el dia de la salut. Toque o no, seguim endavant. Bye, Juanet TikToker. Ye, ye, ye!